Bon dia, família! Què tal? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Avui m'he llevat super vago, però aquest vlog d'ara mateix, em servirà d'excusa per aixecar-me del sofà. Perquè és d'aquells dies que passaria el dia sencer estirat al sofà sense fer res, perdent el temps i és moment d'aixecar-se. I em serviràs d'excusa per ensenyar-t'ho. Em vaig a dutxar, recollirem una mica la casa. Això no t'ho ensenyo, que ja t'ho estic ensenyant cada dia. I a fer coses, a fer coses, que no es pot estar... No puc perdre tot el matí estirat al sofà. Vinga, som-hi! I per fer coses necessitem oques grasses a tot drap. Doncs apa, feina feta, look posat, pentinat, no m'he pentinat perquè em vaig a posar el casc, me'n vaig a robar un cotxe. Vaig a forçar una mica aquí. Toma! Doncs apa, cotxe robat. Ens l'emportem a fer un passeig. Fa molta calor, moltíssima. Let's go! Avui per dinar tenim una cosa una mica estranya, que és pollastre al curri, però amb cigrons, perquè arròs en vam menjar ahir. I he fet també un puré amb el repollo, que repollo en català es diu col de cabdell. Jo no ho sabia, ho acabo de buscar, perquè he dit repollo 25 vegades i dic, calla, busca com es deu dir. I és així, col de cabdell, triturada. Avui és dijous i els dijous vaig a classe de swing, però avui em fa un pal increïble, increïble. Què passa? Que clar, si agafes el compromís de dir els dijous faré una cosa, doncs encara que et faci pal, l'has de fer. Motxilla preparada, m'emporto sempre un desodorant, un parell, i dic un parell, vull dir un parell de tovalloles petites per eixugar la suor i un parell de samarretes de recanvi. I una ampolla d'aigua. Som-hi! Em fa pal, em fa pal. Ale, aparcao. T'ha agradat aquest timelapse o no? Em sembla que això de la llum intel·ligent m'ha jugat una mala passada. Vaig a ballar. Perdó, sóc el típic mal youtuber que no se'n recorda de gravar. Així és la meva vida. M'hauré de posar alarmes o alguna cosa semblant. Acabo d'arribar a casa, ha anat molt bé el ball, molt bé, ja m'he dutxat. He suat bastant, moltíssim, fa molta calor en aquest planeta. Em sembla que el canvi climàtic està fent alguna cosa estranya en tot això. I res, la classe molt guai. L'únic que a mi m'agrada molt ballar així lliurement i llavors quan em posen masses indicacions tinc el que en el Lindy Hop es coneix com síndrome del líder estressat. I jo pateixo molt del síndrome del líder estressat, que és que m'agobio a l'hora de fer segons quins passos. Res, hora de sopar. Avui toca les restes de... Ja per tercera o quarta vegada menjo el mateix. El puré que vaig fer de sobres i tinc puré per uns quants dies més del que he fet avui, que te l'he ensenyat aquest migdia.